Ho tenia xungo perquè tinc en lumbàcia, us ho dic en sèrio. Estava molt xungo per vindre, perquè em fa molt de mal l'esquena. Jo estava sentint els reis parlar i estava darrere de cagar-me la puta mare. I a la lumbàcia de dir, senyores i senyors, anem a veure, jo, el teatre, últimament, no puc evitar-ho. Jo veig coses que passen i jo dic, què, pel teatre, que sí? Digueu-me que sí, eh? Sí! Jo tiro a fer teatre medieval, però dic, què merda teatre medieval, eh? Que n'hi ha algú més medieval que Canal 9? Digueu-me, sí o no? Me caguen, Déu, Canal 9! La puta mare! Això sí que és medieval. A mi, últimament, tot em sembla medieval, eh? No patiu, jo sóc així, veig que n'hi ha gent que està dient. Això què era? Això passa, entre que és tard i n'hi ha gent que a voltes no m'ha vist mai i fa això. Este que és amigo de Mónica, Bueno, pues veure, jo, Canal 9, perdoneu, jo últimament tot em sembla medieval, no ho puc dir, veig Canal 9, me caguen, Canal 9, jo no sé si ho sabeu, acaba de complir 20 anys, 20 anys, acaba de complir, el 9 d'octubre Canal 9 va complir 20 anys d'emissió, que sí, I dius, hòstia, 20 anys fent merda! Dius, ma, que és difícil! Hòstia, 20 anys fent merda pura! Hòstia, el babalà, mira que fa anys que està babalà. Hòstia, el meu fill. Papà, vull veure tu. Calla, babalà. Hòstia puta, l'altre dia enxufé Canal 9. Què vas veure? Pregunteu-me què? Jo estava en casa. Jo a voltes tinc que veure Canal 9 per la faena. Tinc que veure, sí, no. Jo a voltes... Dic en sèrio. Heu vist últimament Canal 9? No! Doncs ja que veureu! No sigueu rojos de merda! No, jo és que sóc de les estrelles que rien! Hòstia! És que si mal, mira, vaig a gastar-lo avui! Hòstia, li han buscat un nom al partit! Salvació les estrelles que rien! Anem a veure. Jo Canal 9 a voltes tinc que veure-ho per la feina, a voltes m'obligue, estic en casa, preparant espectacles i dic, hòstia, de veure Canal 9. A voltes estic així assentat en ma casa i jo he de veure Canal 9 en el mando ahí, de veure Canal 9 en ma casa. No, carinyo, que serà pitjor. O diu en casa, no, que després el poses molt mal. I jo, deixa'm, amor meu, he de veure Canal 9. Que siguin 10 minuts, he de veure Canal 9. Tapa-li els ulls a la xiqueta. L'altre dia enxufe Canal 9 i què vas veure? Pregunteu-me què? A Chimo Bayo. Chimo Bayo. Chimo Bayo. El Delfín Osborne. Que jo vaig dir, què és? Que s'ha acabat el món. I jo no m'he enterat. Chimo Bayo, Canal 9 i Canal 9, doncs jo tot el cas Gürtel, jo anava seguint-lo per Canal 9, clar. Jo tots els dies que vaig a veure un ratet, a veure com va el cas Gürtel, vaig a posar Canal 9. Que m'he enterat de tot. Me caguen Déu Canal 9. Encara està, com no veieu Canal 9 us ho dic, encara està Maria Pratelo, tia. En la boca, i està igual que sempre. Jo ni me'n recordava, l'altre dia dic, hòstia, està ahí, La mateixa boca, la mateixa, la milleta de la boca. Gran, això que és l'home. Saps la quantitat de polles que li caben? No, Això ho heu pensat tots, Ara no vos feu els minsos perquè ja heu vist el vídeo de Mónica eixe de que el puja del sucre, que m'ha pujat el sucre. Mira que és bonico de veres, Hòstia, és que m'heu pillat i clar, jo dic, jo ara com faig l'animal després de veure un vídeo d'això? Saps això que dius?
Aquí vaig enganyar, Mònica. Jo veia el vídeo i diria, està bé, però dic, que estan bones. És bonica la música, tota la composició, és tan bona. Me les follaria. No, en cariño. ¿Vale? Pues lo dic en serio. ¡Oh! ¡Qué bo! Vaig a fer-me de les estrellites que són. Ja està, senyors. Últimament, pel teatre, jo, pues això, vaig a fer espectacles, ja he fet molts espectacles per ir pel País Valencià, sobre temes de los grandes eventos. Últimament, pues des de fa uns anys em dedico a fer de grandes eventos valencianos, del Big Valencian Event. Oh, eh? Hòstia, valent!